volíem preguntar-vos des de l'Assemblea de la CUP de Piera per la tala d'arbres que s'ha fet a la carretera del Badorc i al carrer de Can Aguilera. Entenem que ve donat perquè hi ha una necessitat de pas a les aceres i que ha sigut petició del veïnat, això ho podem arribar a entendre, però el que volem saber és si des del govern teniu algun tipus de solució, perquè una cosa és tallar arbres i l'altra és treure zones verdes, ombra a la vila quan estem en una situació climàtica molt complicada, cada cop les temperatures seran més altes i si el que fem és anar traient arbrat, traurem ombres, traurem zones fresques i jo entenc que potser als veïns els incomoda, però potser hi ha altres solucions que és fer la cera ben feta i ficar l'arbrat potser més desplaçat. Després volíem preguntar-vos si us heu plantejat des del govern fer zones que es coneixen com a illes climàtiques, no sé si ho coneixeu, el Gai Mullat ho pot ser, el Parc de Sanaüja també ho pot ser, però potser estaria bé que a la vila de Piera hi haguessin més illes climàtiques on la gent pugui anar a refrescar-se quan hi hagi altes temperatures. Tenim zones que no tenen cap tipus d'ús i sempre m'heu dit que són privades, com pot ser la Bòbila, com pot ser aquí al carrer Doctor Carles, que van caure uns edificis on es podrien fer parcs. O sigui, si us esteu plantejant des del govern intentar solucionar, ja que talleu arbres que donen ombra i donen zones fresques, doncs el millorar amb illes climàtiques. Sí, contesto si un caso también a Roger, ¿vale? Amb la tala dels arbres de la carretera del Badorc i la paral·lela. Això va ser per diversos requisits. Un de mobilitat de les voreres, no complien i que a part hi ha diversos veïns que tenen mobilitat reduïda, sigui amb cadira de rodes, sigui amb caminadors, sigui amb carritos, ha de ser transitable aquesta vorera. Però és que paral·lelament estem treballant amb Diputació per fer una pacificació de la viabilitat, diguem, de la mobilitat en aquesta via. Ells ens van donar la instrucció que aquests arbres s'havien d'anar fora i ho veiem justificat. No ens agrada ni... Si fos un arbre tampoc ens agradaria, menys una avinguda que això salta la llum i tota la ciutadania t'escrirassa que estàs talant arbres a punta pala. No ens agrada, però ho havíem de fer. Mirarem d'intentar compensar amb zones de... Què m'has dit? Illes climàtiques, a veure on es pot reforçar. Lògicament no farem en 4 dies de dir, fem una replantació de si s'han talat no sé quants arbres, però fem els mateixos en una altra banda. Faig incís, si em permets. El tema dels refugis climàtics és un tema que estem treballant. De fet, ho hem estat aquesta setmana tractant amb la brigada per buscar espais que puguem, perquè ens ve l'estiu i tindrem problemes. Vull dir, a part dels arbres aquells que s'han talat per els motius, perquè òbviament no és plat de bon gust per nosaltres talar arbres, replantant no podem replantar precisament pel tema de la sequera, vull dir que no, però òbviament sí que hi ha previsió i voluntat de que quan la situació en algun moment canviï, doncs fer alguna acció. Però dels refugis climàtics precisament és un tema que teníem sobre la taula, a part d'externs, doncs llocs que tenim, com per exemple pot ser el casal, que fa molt de temps que no funciona l'aire condicionat, doncs arreglar-ho perquè aquest estiu, si hi ha puntes que, per desgràcia, la tendència és que n'hi hagin, doncs avançar-nos una mica, avançar-nos a que abans que arribin aquestes altes temperatures doncs ja tenir el més ràpid possible aquests refugis climàtics. I després, sobre aquest tema, volíem preguntar, s'està fent neteja el rec de l'arbrat i neteja de la via pública, entenem que s'està fent amb aigua freàtica i no pas amb aigua de boca, és una pregunta, suposo que em direu que és així. La neteja de xiclets, sí, s'està fent amb aigua freàtiques. Neteja de xiclets, dels panots, és a dir, s'està fent amb aigua freàtica, que ens va costar l'OCEO de trobar un pou habilitat, que no està habilitat, que hem hagut de ficar una bomba per extracció, perquè aquí sembla ser que mai hem portat a la sequera
en aquest Ajuntament i tots els pous que hi havia es van anar tancant i deshabilitant i... Per això el que diu la Raquel precisament, tot aquest... Bueno, explica-ho tu, sí. No, res, o sigui, un comentari totalment d'acord, Roger, o sigui, és el que deia, que jo crec que hi ha hagut una mancança de comunicació i que hi ha molt de marge de millora, que s'ha de comunicar més i s'ha de fer millor. I també hem de ser molt responsables del que comuniquem tots els membres d'aquest plenari. Vull dir, igual que es comunica que és aigua freàtica i potser no es fa en tots els mitjans o amb totes les ganes que s'hauria de comunicar, també hem de ser conseqüents de quan desinformem, perquè també hi ha hagut missatges de que eren aigua de boca, era aigua de boca i era aigua de boca i al final la ciutadania també es mareja. Clar, jo crec que al final s'ha de comunicar tot, però s'ha de comunicar amb rigor, que és el que també ens ensenyen a la carrera de comunicació. Llavors, clar, jo crec que al final hi ha un problema de comunicació que millorarem i que esperem que arribi millor tots els missatges a la ciutadania i explicar tot el que fem. I després la carretera... Per al·lusions, perquè com que diu que hi ha un missatge... No l'he nombrat en cap moment, no sé per què s'ha sentit al·ludit. No, perquè jo crec que vau començar malament, connectant l'aigua de boca a les arquetes municipals, i així era, perquè hi ha fotos que és evident qui són, i després va fer un canvi, que us felicito. I ens va felicitar també per xarxes, dient que era aigua freàtica. Doncs això em refereixo, que quan diem una informació que és mentida, després diguem la veritat. Que estaven fent servir aigua de boca per netejar els carrers, i era així. I podem comunicar la informació verídica? Jo la vaig fer la verídica. I la posterior, dient que era aigua freàtica? De boca per... Van fer un missatge dient que s'estava fent amb aigua freàtica? I vostè va fer un missatge dient que agafava aigua d'arqueta d'aigua de boca? Jo no vaig dir que era aigua de boca, per tant no vaig dir cap mentida. Bueno, Ivan... Ara canvio de tema, em vaig a la variant. Heu fet un post a Instagram dient que el dia 15 la variant ja estarà operativa. Entenem que els vehicles pesats ja no podran passar per dins de la vila, no? Estarà prohibit el pas de tràilers i vehicles pesats per dins de la vila, per tant hauran d'anar per la variant entre la rotonda del tractor i la rotonda del CAP, perquè sí que han de poder arribar al polígon, però entenc que entraran per la carretera de Can Aguilera, aquests vehicles pesants que vagin al polígon. Per tant, la resta de carretera no s'hi podrà circular amb vehicles pesants. Preguntem si serà així o no. Després, quan rebrà l'Ajuntament la gestió de l'avinguda de la carretera d'Igualada, que en teoria en algun moment rebreu la gestió d'aquesta via, quin projecte teniu com a govern per a aquesta via? Com la pacificareu? Quin tipus de pacificació voldreu fer amb aquesta via? Si teniu pensat fer que sigui una via d'una única direcció? O sigui, quin projecte teniu sobre aquesta via de la carretera d'Igualada que a partir que hi hagi la variant i tingueu la gestió en podreu fer coses com posar vàdens que a dia d'avui no n'hi ha, etcètera, perquè sempre es deia que com que era una via de la Diputació, des de l'Ajuntament no es podia fer. Sí, seguim perquè si no... El que em comentaves de la carretera, de pacificar la carretera, la B224. Bueno, com ja has comentat també, aquesta carretera no es pertany a nosaltres. Qualsevol actuació en Generalitat també costa un ronyó de tirar cap endavant. Algunes coses ens han dit que sí, els reductors de velocitat, per exemple, no. Algunes coses de senyalització sí que ens han dit que sí, però igualment, primer, abans de fer qualsevol actuació gran per part de l'Ajuntament, hem de fer la recepció d'aquesta via. Un cop ja entri, diguem, en funcionament la variant, no ens han dit data. Tampoc ens havien dit, quan acabem la variant, això us pertanyia a vosaltres. No, és a dir, va ser de rebote per una comunicació que jo reclamava algunes actuacions en aquesta via. I ens van dir, bueno, quan feu l'adquisició... Sí, a posteriori... Sí, exacte, però això va ser a posteriori, és a dir, això va ser a posteriori de demanar algunes actuacions en aquesta via, reductors de velocitat, a part de senyalització. I quan ens van respondre això, llavors vam dir, bueno, doncs donem aquesta resposta. Un cop ja tinguem
la potestat de la propietat d'aquesta via, doncs podrem fer estudiar aquestes actuacions i fer-les sempre de la mà també de policia, és a dir, no podem decidir aquí fico un reductor o més enllà. No, encara no, encara no. Com? Hi ha un conveni firmat de cessió de la carretera, un cop la carretera... Sí, però fins que no estigui a cap. Clar, el que passa és que tampoc sabem dates i bueno, fins ara. A la variant, automàticament la carretera interna passa a l'Ajuntament i està signat. La mateixa data, bueno, ho mirarem, sí. Vale, doncs ho mirarem. Després, dues darreres coses, perquè una ja l'ha contestat la Neus amb el del casal, del bar, que el dia 16 ja s'obrirà. 15, posa el 15. Després, nosaltres des de la CUP insistim, seguim tenint espais tancats a Piera, insistim en l'antic CAP, amb l'espai d'entitats, no pot ser que tinguem espais tancats a Piera i que no s'hi faci res, ho direm en cada ple si fa falta, perquè no hi ha projecte en aquest sentit en cap dels dos, o no el veiem, o sí que es diu que es vol fer una cosa però no s'avança o no es veu que s'avanci en aquest sentit. El tema dels espais tancats, tens raó, i el problema dels espais tancats és l'haver-los deixat durant tant de temps. Sí, a l'espai d'entitats no. No. La sala polivalent, en tot cas, que era l'espai jove, que ara ho explicarà la Neus si de cas. L'espai d'entitats no, perquè allà hi ha més... Allà hem entrat no fa massa i està molt pitjor del que ens pensàvem, vull dir que no sé què passarà amb això. Ja quan arribi el moment i tinguem ja d'això ja ho comunicarem perquè la gent ho sàpiga. L'únic que sí que està més sobre la taula és el CAP antic, això sí que ho hem dit sempre, que és la previsió és fer la UAC allà, però també ho informarem quan ja tinguem tot més avançat. I la darrera cosa que us volíem preguntar és sobre el tema que ha parlat el senyor Francisco i el senyor Jordi Madrid, de la querella aquesta, que també ens ha arribat la informació. La pregunta és, amb l'Àngel vaig tenir una conversa l'altre dia sobre aquest tema, la pregunta és, aquesta querella que esteu fent l'estudi per presentar-la va dirigida contra els exalcaldes, senyor Llopart i senyor Madrid, va dirigida contra els exgoverns, perquè si va contra els exalcaldes, entenc que anireu pel senyor Llopart, pel senyor Madrid, us querellareu contra ells i ja està, però si aneu en contra dels governs concretament, entenc que esteu anant contra el senyor Jordi Pau, contra la senyora Carme González, contra la senyora Neus, contra la senyora Raquel, contra el senyor Àngel, perquè els que he anomenat estàu juntament amb el senyor Llopart i el senyor Madrid als governs. Per tant, voldríem saber si les querelles van contra els alcaldes o van contra els equips de governs, perquè precisament el senyor Àngel Sabater i el senyor Jordi Pau van ser regidors d'Hisenda. Si ho podeu explicar una miqueta perquè la ciutadania sàpiga de què estem parlant, cap a on van aquestes querelles, a qui van afectades aquestes querelles, si realment les tireu endavant i hi ha una acusació i hi ha una certesa que hi ha hagut una malversació de fons públic, si els afectats sereu tots aquests que he anomenat, si és així i hi ha una condemna, si plegaríeu de l'Ajuntament, coses d'aquestes, perquè la querella implica moltes coses i greus. Més que res, si podeu informar una mica a la gent. Gràcies. El tema de la querella no podem dir res perquè és un estudi, o sigui, hem demanat un estudi, no donarem més informació perquè no la tenim. A veure, nosaltres hem detectat una situació i la portem amb estudis, al igual que vam fer amb els asfaltats. I ja està, no hi ha res més, ara mateix no hi ha res més, vull dir, amb els asfaltats va passar el mateix, vam contractar un advocat per poder pagar el d'això, vull dir, és el que estem fent. Nosaltres hem vingut a governar, fer les coses ben fetes i quan hi ha alguna cosa que ens inquieta, doncs el que és just, però ja no per nosaltres, sinó per la població, té dret a saber el que sigui, si és que hi ha alguna cosa. Si, com es diu, no hi ha res, doncs tothom hem d'estar tranquils. No entraré més en d'això. No, però la meva pregunta és, si en cas que tiréssiu això endavant,
ara no teniu més informació perquè ho heu d'estudiar, una de les possibilitats és que aneu contra tots els governs i contra tots els regidors que governaven. Per tant, entenc que anireu contra vosaltres mateixos. Roger, no entraré en res més. Nosaltres no estudiarem res perquè no som tècnics ni estem preparats per això. Nosaltres hem detectat una situació i la posem en mans d'algú que hi entén. I ja està. No entrarem en res més perquè no hi ha res més. Vull dir, ja està.